A continuació, veurem el model de caixes de CSS. Tal com vam explicar a la teoria, moltes etiquetes HTML se comporten com una caixa. La caixa estàndard era div, si recordeu, però altres, com per exemple P de paràgraf, també es comportaven com a caixa. Què és una caixa? Una caixa és un element que té diverses propietats. Primer, el contingut, que diu aquí content. El contingut és el que tu fiques dins la caixa. Pues pots ficar un text, una imatge o el que sigui. I a continuació tens tres característiques més que són importants, que són el padding, el border i el margin. El border tothom sap què és. Si fiquem l'exemple d'un quadre, el border seria el marc del quadre. Llavors, el padding seria aquest farciment de cartolina que se fica normalment entre foto i marc perquè queda estèticament millor, vale? Això seria el padding, és a dir, tot l'espai que hi ha entre contingut i el borde. I el margin és l'espai que deixarem entre dues caixes diferents. És a dir, si jo aquí vull ficar una altra caixa, se ficarà a partir del margin, tant per aquí per dalt com per baix. Vale? És un espai que deixarem, que respectarem entre el borde i la següent caixa. Molt bé, llavors, qualsevol element HTML de tipus caixa, de tipus bloc, té aquestes propietats. Anem a veure, per exemple, si vaig a la web que anava normalment, vaig, per exemple, a aquest element d'aquí, i si baixo, aquí em trobaré el seu model, vale? La seva caixa, amb el padding, el border i el margin. Clar, fixeu-vos que de padding no en té, ni de border ni de margin, vale? Però li podríem afegir. Podríem provar, per exemple, podria venir aquí, per exemple, i afegir-li un padding. Un padding, fixeu-vos que a més m'ho autocompleta, li podria dir que és de 10 píxeles. Vale? Una vegada que ho tinc, si baixo aquí, podré veure que ja tinc un padding de 10. Fixeu-vos que es nota, no? Anem a ficar també un borde. Borde, molt bé, border, 2 punts. Anem a ficar un píxel sòlid i de color blau, per exemple. Vale? Blue, molt bé. I aquí ja tenim, fixeu-vos que tenim el borde, sí? El padding i el borde. I ara li fiquem un margin també, ja que estem, vinga. Margin, 2 punts, li fiquem també 10 píxels més. 10 píxels. Vale? Fixeu-vos que aquí estan passant coses rares, Clar. Però la caixa, veieu que, a veure, queda una mica raro, perquè com que no, aquest menú no li està deixant, no? El menú que s'hauria de moure no s'està movent. Bueno, això serà perquè el menú tindrà fixada la seva posició. Però sí que m'interessa que veieu que tenim el contingut, el padding, el borde i el margen. Vale? Qualsevol caixa té aquestes propietats. Sí? I aquesta caixa que podem fer és anar configurant-les i anar editant-les. Vale? Moltes vegades voldrem separar uns continguts d'altres, doncs se separa amb això. I de vegades ens farà falta moure el margin i de vegades el padding. I és important distingir què és cadascuna de les coses. Molt bé. Doncs continuem. Vale, això ho hem explicat. No he dit, a part del borde, el margin i el padding, també tenim el contingut, òbviament, i també tenim mida i posició. Anem a mirar l'amplada i l'alçada de cadascuna de les caixes. El height i el width serveixen per ajustar alçada i amplada. Val? Llavors, jo, per exemple, en aquest cas he dit que el height són 200 píxels i el width li he ficat 50%. Per què? Perquè les caixes, per defecte, ocuparan el 100% de l'amplada de la seva caixa pare. Vale? Per exemple, si tinc una caixa div dins del body, per defecte m'ocuparà el 100% del body. L'única manera que m'ocupi menys és dir-li
que ocupa menys, en aquest cas el 50%. I si en lloc de ficar... Clar, jo puc ficar les mides en píxels o en percentatge. Si ho fico en píxels estic ficant una mida fixa i si ho fico en percentatges depenent de la pantalla. Llavors, una mida en percentatge més segura que s'estarà adequant al tamany de la pantalla. Ara bé, m'interessa sempre això? No ho sé, hauríem de mirar, no? Perquè, clar, conforme vaig fent la pantalla més petita, igual en algunes vegades no voldré que això se faci més petit, sinó igual vull que desaparegui o que tingui un tamany fixe, no? Hi ha molts comportaments diferents, però bueno, s'entengui, no? 200 píxels són 200 píxels i punto, i 50% és un percentatge relatiu al tamany total de la pantalla, que si tu redimensiones la pantalla, es redimensionarà també aquesta caixa. Molt bé, tenim un mask width. Li podem dir l'amplada és un X% de l'amplada del seu pare, però fins a una amplada màxima. És a dir, jo puc fer, imagineu aquest quadre, no? Jo puc fer que sigui una amplada determinada, que quan tingui un mòbil petit se faci estreta, però quan tingui una super pantalla panoràmica arriba un punt en el que ja no creixi més. Llavors això se fica amb la max width. Vale? Òbviament també tinc min width, igual també tinc max height i min height. Vale? Borders. Pues, a més de ficar borde, puc triar diverses coses. Puc triar el color, el radius, el style i el width. Anem a veure què és cada cosa. Per exemple, jo puc fer border color red, border style solid. Però també puc fer un border style solid però que tingui de colors red, green, blue, yellow. Fixeu-vos, comença de dalt i segueix el sentit horari. Vale? Red, green, blue, yellow. Vale? Això no és ni habitual ni res, però sí que ens va bé entendre que quan fiquem en un borde o en un padding o en un margin 4 coses, comencem de dalt i ho recorrem en el sentit horari. Vale? El radius per a què serveix? Pels cantons. Puc fer un border normal, un round border, un rounder border o un roundest border. Vale? Aixaflanem els borders de les caixes. El style, bueno, veieu que això no es fa servir massa, però bueno, tenim dotted, dashed, solid, double, groove, rich, inset, offset, none i hidden. Vale? El border width és el gruixut, no? Del borde. Igual que deia abans, vale? Si fico més d'un, aquí he ficat 5 píxels, aquí medium, aquí thick, i aquí 2, 10, 4 i 20, i faig 2, 10, 4 i 20, sempre començant de dalt i en sentit horari. En classe hem vist que jo puc agrupar tot en un i li puc ficar el width, el style i el color tot seguit. 5 píxels solid red surt així. I si només vull canviar un dels bordes, jo puc fer border top, border right, border bottom o border left, top, right, bottom i left, i tinc lo de sempre, tinc el style, tinc totes les mateixes característiques, però només exclusivament d'un dels, o de dalt o de baix o dreta o esquerra. Molt bé, el margin, ja ho he explicat, no? Mira, aquest exemple m'agrada perquè aquí tenim dues capses, fixeu-vos, i el margin serà el que realment separa dues caixes. La separació entre el borde i el final d'una caixa i del borde i del final de l'altra. Del borde i final de l'altra, ¿vale? Igual, ¿vale? Si dic 100 píxels, estic ficant 100 píxels a dalt, dreta, baix i esquerra. També el que puc fer és dir 25 i 50. Què estic fent? Primer del baix i després esquerra-dreta. Vale? Si fico dos valors, primer fico verticals i segon horitzontals. Llavors 25 dalt i baix, 50 dreta i esquerra. I si fico 4, el que hem dit abans, vale? No, perdó, si fico 3 és primer dalt
després esquerra-dreta i després baix. Ara, i si fico 4, molt bé, dalt, dreta, baix i esquerra. Vale? Top, right, bottom, left. Ok? I també puc fer margin top, margin bottom, margin right, margin left. Vale? És important, perquè això determina molt el tema estètic de la pàgina. Moltes vegades no voldràs les coses massa enganxades, llavors has de jugar amb el margen. El padding, exactament igual, val? El que hem dit, és el farciment aquest que hi ha entre contingut i el borde. Igual, vale? Jo puc ficar un de 25 píxels, fixa't que entre el contingut i el borde hi ha aquí un espai. Puc ficar dos, una altra vegada top, bottom, left, right, vale? Top, bottom de 25, left, right de 50. Si fico 3, doncs primer fico top, després fico right, left, després fico bottom, vale? 25, 50 i 75. I si fico 4 una altra vegada, top, right, bottom, left. I també puc separar el padding top, el padding right, el padding bottom i el padding left. Vale? Clar, a l'oro, perquè si jo fico una amplada de contenidor, també li haurem de sumar la mida del padding. És a dir, jo aquí he ficat que el width són 300 píxels, sí? El width d'aquesta caixa, però si aquí li fico que té de width 300 i de padding 25, això serà 25 més 300 més 25, és a dir, 350. Llavors, cuidadín, perquè de vegades fas una caixa d'una mida determinada i et queda més gran. I això per què és? Perquè li has d'afegir, vale? A l'amplada que tu l'has ficat, el padding. I amb això hem acabat. Podeu començar a practicar i a fer els exercicis.